vegades que no utilitzis el sofà com si fos el teu despatx. Pots llogar... Coworking la ten Berta? Berta, digue-li al Pol que vingui, sisplau. Ara mateix. Pol? Sí, el Jan diu que vagis ara mateix al seu despatx. Molt bé. Jan Bonet, digue'm. Diu el Pol que ara ve. Perfecte, gràcies. Saps que avui tens el seminari, oi? No me n'he oblidat, 9:30. La puntualitat és bàsica. És molt important. Has imprès l'acreditació? Sí. Ja? Perfecte. És bàsic que t'ho posis del coll, penjant. Sí. Saps fer? Ah. I sobretot, no vagis de qualsevol manera. Posa't corbata americana, ja saps. I sobretot no facis com la Berta. Se'n va estudiar a la UOC com si anés a... La UOC és una universitat online. Vull dir que la Berta estudia des de casa. Pol, jo a casa sempre vaig en corbata, Sempre. Ja. I de sabates en tens algunes de vestir, ni que sigui de la primera comunió? Sí, en tinc, sí. Perfecte, molt bé. Recordes que et vaig dir, oi? Que no tingués por de fer preguntes. Excepte si... Excepte si són preguntes estúpides. Defineix pregunta estúpida? Jesucrist, pel 25 de desembre, què celebrava? El Nadal o el seu aniversari? Jesucrist va ser el primer gran publicista. Bona nit. Good morning. Formació digital amb Jan Bonet. Comencem? Tens un full. Allà? Què, heu fet molts cursos de formació vosaltres o què? D'autodefensa. D'autodefensa. Autodefensa emocional. Què? Perdó, però... És per allò de que si m'insulten i que no... Saps? No, o sigui, no t'afecta. Vale, tonta. I tu? Veus? La insultem una mica. Sí, vale. Tonta, Tonta. burra. Ximple. No t'afecta. No. I per aquí heu fet cursos? D'autocat. AutoCAD. Un dibuix tècnic, A veure, quan has aquí. de dibuixar mà, dibuixes amb aquest programa, dibuix digital. Ah, molt bé. Un de planells i... Tu? Sí, jo he fet un d'ajissat japonès. Bueno, de música africana. Era més de ritme, de tambors, ens despullàvem i començàvem com... això està bé. Per favor.